Bueno, pues ha estat un partit complicat, ells han tingut les seves ocasions, Pacheco ha tret una mà molt bona al principi, bueno, després amb tranquil·litat, no? Pues, ens ha pogut encontrar els espais per dins, quan anar per fora, bueno, han tingut ocasions, i després el Martín ha fet el gol i allí el partit se'ns ha obrit una mica més. No? Sí, bueno, està allí la meva dona i els amics, i bueno, lligat amb ella i el meu fill, no? Recent nascut, i bueno, molt content pel gol, per ajudar l'equip i sobretot pels tres punts. Sí, avui bueno, a disfrutar-ho i demà ja a pensar amb el Cartagena, que serà un partit complicadíssim, en un camp molt complicat, on és molt difícil guanyar i on ho donem tot per portar els tres punts cap aquí, cap a casa.